El miedo de la mujer a la violencia del hombre es el reflejo del miedo del hombre a la mujer sin miedo. Mire, saben vostès que a l'estat espanyol es viola una dona cada 8 hores. 3 violacions per dia. I saben vostès el que podem fer per arribar a acords, i aquests acords que estem demanant? Pues mire, ¿saben lo que podrían hacer entre otras cosas? Pues no permitir que el presupuesto general del Estado para lluitar contra esta barbaridad siga en guany encara menor que en el 2010. Pero creo que para eso ya no arriba usted a estar también. Perquè no podem aconsellar a les dones a protegir-se en la Magdalena i tindre a croissants machirulos pels platós de televisió i 4 princeses embelesades mirant aixòs croissants machirulos plens d'anabolissants. Als espais públics, als carrers, en festa o sense festa, aixòs són espais per a la igualtat i mai per a la por. I jo pensava que avui veníem a parlar de la campanya de la Magdalena i tot el més dels croissants. Però ara me trobo que tenim així una esmena que s'ha de presentar per al Partit Popular que s'ha transformat i s'ha refundit en una transaccional que ni parla de Magdalenes ni parla de croissants. Me referisc als punts que afegim. És totalment oportunista. Jo no sé si era per parlar 12 minuts més o si era perquè de sobte s'han fet més feministes que ningú en 20 anys... perquè han estat 20 anys que no volien ajuntar peres ni pomes. 20 anys sense fer res. I ara resulta que quan el Consell sí que està fent, ara de sobte els ha vengut la inspiració feminista. I porten el cartell més gran que ningú. Doncs pues mire, aquesta esmena que vostès presenten, vulguin vostè o no, no parla de lo que parlava la moció, perquè vostès estan així, parlant de recursos de centres sanitaris, de protocols d'actuació ràpida, de formació de professionals sanitaris. Se presenten una PNL parlant de sanitat, però què té que veure una cosa en l'altra? I després també presenten uns altres punts que parlen de mesures que ja existeixen. I si no existeixen, algunes d'elles és que ja estan posant-se en pràctica, com abans s'ha estat explicant. Per què no han fet una moció nova, senyories? No se donen compte que el treball d'esta cambra és legislar per a que després el Consell execute? Això és una falta de respecte. Vindre-se a aprovar coses per a que després el Consell tinga que contestar que ja està fent, això és una falta de respecte. I no és el nostre treball, senyories. Nosaltres anem a votar a favor, sí que votarem a favor, perquè volem que siga això una força unitària. Sí, entonces, sí, senyories, sí, entonces. O aleshores, com vostè vulga. Però nosaltres, el que tenim clar és que així no ens paguen per ficar en una moció que s'executen coses que ja estan executant-se i que s'aprofiten punts que han sigut aprovada per una comissió per a la erradicació de violència masclista gràcies, i que senyoria. Se porten així com a punts per a executar moltes, ara. Moltes gràcies. Això no és per a lo que... Moltes gràcies.